Arribat el moment de deixar enrere la mentida de la transició del 78 i abandonar definitivament la cultura de la delegació. Això és radicalitzar la democràcia. I radicalitzar no vol dir res més que anar a les arrels. Davant el llistat únic de retallades, nosaltres proposem una candidatura plural de lluites i de ruptures. El que volem és un canvi revolucionari en la societat. No ens presentem per gestionar les engrunes del sistema. Nosaltres volem fer engrunes el sistema. Sabem que en el dia a dia, en el colze a colze, és on anem creant aquesta ruptura i aquesta alternativa. És mentida, sabem, no funciona el salt al Palacio d'Invierno, no funciona. Funciona el llamar a la porta de la veïna, el juntar-se amb el veí del tercer primera, el anar a l'associació, el anar al centre excursionista, perquè la canalla aprenguin que la natura s'ha de cuidar i s'ha d'estimar. I sabem que la llibertat del poble català s'ha nodrit i es nodrirà de les lluites i de les llibertats i les idees de tots els pobles del món, com ha passat sempre, com passava als anys 30, com ha passat als zapatistes i com passa ara amb les lluites dels pobles del sud d'Europa, dels pobles originaris d'Amèrica, dels pobles del poble palestí. Aquest procés de ruptura amb el capitalisme també és un procés que es construeix recuperant, diem nosaltres, totes les sobiranies, sobiranies en plural. Per tant, aquelles persones que estan recuperant blocs són persones que són sobiranistes i que estan lluitant per la sobirania residencial. Aquelles persones que estan recuperant terres i llavors i estan recuperant sota el paradigma de l'agroecologia, estan engegant processos de recuperació de la sobirania alimentària, són sobiranistes de veritat i no són sobiranistes de pandereta com els senyors de Convergència Democràtica i Convergència Unió. Aquelles persones que estan pensant, que s'estan associant per veure com podem produir energia de forma autocentrada, al marge de les multinacionals, gent com la de Som Energia, per exemple, i molta altra gent que està pensant com podem recuperar, per exemple, aquesta sobirania energètica, són sobiranistes de veritat i són amb la gent que hem de comptar per construir alternatives. En definitiva, pensem que totes aquestes alternatives al capitalisme les hem de seguir construint des de cada barri, amb la barricada que suposa cada barri, cada ciutat. Per això som municipalistes. El municipalisme per nosaltres no és un graó més de l'entramat institucional al que volem estar per arribar més amunt. No, no, és que creiem que realment l'alternativa es traça des de les comunitats. Som autodefensa quotidiana que es forja a barris, municipis i carrers en un procés constituent que ja és cada dia, quan cada dia desobeïm la por, destituïm el règim i desafiem la imposició i la mordassa que volen imposar al nostre poble. No som la revolta que vindrà, som la revolta que ja està venint. Som els desnonaments que aturarem, som les desigualtats que combatrem, som les cooperatives que generarem, som els CIEs que tancarem, som la terra i el territori i la pagesia que defensarem, som la sanitat i la universitat pública que recuperarem, som les maleïdes violències masclistes que erradicarem, som llavor, som arbre i som escorça, som autodefensa i per això totes les lluites són la nostra lluita. Ruptura amb el marc jurídic i polític estatal mitjançant la Declaració Unilateral d'Independència. La redacció de la Constitució catalana es farà a partir d'un procés constituent popular. Volem crear les noves institucions de la democràcia directa, popular, horitzontal, inclusiva, que permeti l'autogovern social de tots els afers col·lectius. Treballarem per un marc de relacions internacionals basat en la solidaritat, la pau, la llibertat i la plena sobirania dels pobles i les treballadores. I treballem per un comerç internacional basat en les necessitats de les poblacions i no en el benefici de les multinacionals. Apostant pel no pagament del deute mentre no s'hagin cobert les necessitats bàsiques de la població i pel control públic i democràtic dels sectors estratègics. Revertirem les retallades i les privatitzacions. Activarem l'economia social, cooperativa i ecològica contra la corrupció i el frau fiscal. Garantirem els plens drets polítics, econòmics, socials i de gènere de les persones immigrants. Construir una societat no patriarcal, sense desigualtats entre homes i dones ni discriminacions per motius d'opció sexual, identitat o expressió de gènere. La candidatura no s'endeutarà amb cap entitat financera i exercirà una transparència màxima en relació als seus comptes. Per fer explícit d'una vegada que el que volem és una autodeterminació real, que volem decidir què fem
què produïm, com ho distribuïm, que volem ser sobirans en aquest sentit, que volem l'emancipació dels pobles i les persones i que estem cansades de viure en un món de misèria i de merda com el que vivim. Tenim molta pressa, no volem escoltar cap més proposta de reforma d'una societat malalta com la capitalista, volem un projecte de vida diferent. Nosaltres no tenim cap dubte de què triem entre capital o vida, nosaltres estimem la vida. Moltes gràcies. A nosaltres ningú ens farà triar entre qüestió nacional i qüestió social. Perquè una és l'altra. I perquè no hi ha alliberament social sense alliberament nacional. I no hi ha alliberament nacional sense alliberament social. I perquè nosaltres no renunciem a res. Simplement no renunciem a res. En l'est nacional volem la màxima llibertat política, volem la independència i en l'àmbit socioeconòmic volem la màxima justícia social pel nostre poble. Perquè un país és la seva gent.